Amb la lletra A, amb l'A. Va i ve de Madrid amb molta facilitat, és més ràpid que el pont aeri, va i torna de la capital de l'Estat i mentrestant la resta ni s'enteren. Què seria això? Ave César. No, Artur Mas, vostè mateix. Amb la C, moviment, creença del qui estima Catalunya i el català. Ens defineix com a país. Com diu, perdó, m'ho pot repetir? Que ara Amb la C, moviment, creença del qui estima Catalunya i el català. Ens defineix com a país. No, corrupció. Una altra vegada amb la C. Qui va sortir més beneficiat del debat de TV3? Montilla. Amb la C. Amb la C. Doncs Camacho. No, el Cuní. Amb la D, personatge típic religiós que quan s'apareix als seus malsons porta banyes, una cua i una forca i és de color vermell. El Benzebú. Amb la D. Amb la D, amb Sí. la D. Ui, amb la D, a veure, el dimoni, No, esclar. Duran i Lleida. Amb la M, 8 lletres de llengua castellana de naixement i quan sent el seu català més aviat fa gràcia. Tot i així, ha estat un fenomen exemplar de com venint d'una classe social baixa es pot triomfar. Amb la M. Amb la M? Doncs... Amb la M, de llengua castellana de naixement i quan sent el seu català més aviat fa gràcia. Tot i així, ha estat un fenomen exemplar de com venint d'una classe social baixa es pot triomfar. Amb la M. Doncs ni idea. Doncs... Així no em pot dir que estic equivocat. Els morancos. Amb la P, 5 lletres, personatge públic català, un pou de saviesa, la veu de l'experiència. Potser és una de les persones que ha fet més feliç a Catalunya. Amb la P. Amb la P. Pompeu. Bé, podria ser Pujol, però no, era Pujol. I per acabar, amb la T, relacionat amb el número 3, un dels seus problemes a l'hora de governar. Tripartit. No, 3%.